gent de Perpinyà. Aquí Josep Baltònic, des de Brussel·les, des de Bèlgica, amb motiu d'aquest any d'exili. No és fàcil passar un any d'exili, no és fàcil passar un mes, no és fàcil passar un dia allunyat de la teva terra. N'hi ha molt que se n'hi van per cercar feina, per estudiar, per lo que sigui, però aquesta sensació d'haver no triar-ho tot, de no poder tornar, de veure com allà esteu treballant, esteu lluitant per la república i des d'aquí només poder fer el que feim, que és internacionalitzar el que està passant i denunciant des de fora el que patiu de dins, sembla més una sensació de que mirant la presó des de fora i veient com vosaltres no podeu ser lliures, com aquí nosaltres en part sí que ho podem ser. Estic molt content que sigueu fent actes, que sigueu denunciant el que passa arreu de l'estat espanyol, de que no s'estan respectant els drets fonamentals i que s'utilitza la repressió per defensar la unitat d'Espanya i tot allò que ens afecta i que ja denunciam, ja sigui en manifestacions, ja sigui en cançons, sigui com sigui. I res, moltes gràcies per tenir-nos en compte i espero que sigui aquest el darrer acte, el darrer any que haguem de celebrar, que haguem de dir que estem aquí a l'exili. Moltes gràcies i fins aviat.